El lloguer vacacional comença a reactivar-se. Hi ha hagut un increment bastant important de reserves, però també venien de no tenir res, i clar, qualsevol increment, quan passes de zero a tenir reserves, és important. Però sí, la veritat que ha estat més del que esperàvem en principi per aquest mes de maig, sobretot. Tània gestiona una immobiliària. El mes de maig, per exemple, han passat de tenir una o dues reserves a 11. Hemos notado que desde abril ha empezado a haber, sobre todo en mayo y más en estas últimas dos semanas, cierta avalancha de no tener reservas a de repente tener la problemática de que teníamos que empezar a limpiar las cosas y a organizarlas para poder llegar a tenerlas preparadas, porque de hoy para mañana o de hoy para el sábado o la semana que viene pues se nos han ido acumulando. Sobretot, la demanda que tenen és per cases que estan a prop de la mà i amb una capacitat de 4 a 6 persones. Hemos tenido casos de Canadá, mucho alemán principalmente, y suecos, y también franceses. A hores d'ara, la majoria de reserves són dia a dia i quasi al darrer moment. Per això, al sector li costa fer previsions. Tot i així, es mostren optimistes en vista la temporada alta. Creiem que no serà un mal estiu, tampoc serà un estiu anterior al coronavirus, però creiem que poden arribar a ocupacions del 70%, 80% en temporada alta. De moment, el sector està entre un 50 i un 60% sota les xifres registrades al 2019, però en millor situació que el 2020.